Ja està aquí el Festiu, el programa d'activitats de l'Ajuntament per gaudir al màxim de l'estiu. Amb les Happy Food Trucks, el pícnic musical a l'ermita, la nit de DJs per als joves amb festa de l'escuma, la piscina nocturna, el cinema a la fresca, concert a la terrassa i moltes sorpreses més. Aquests mesos de juny, juliol i agost, calça d'estiu. A poc més d'un mes de començar la Festa Major de Sant Andreu de la Barca ja coneixem els actes que tindrem en l'edició d'enguany. On volem que la gent s'ho passi bé, gaudeixi al màxim d'aquests 4 dies i sobretot comparteixi les diferents generacions de la ciutat, els diferents perfils de la nostra població, que estiguin junts com una unitat i que el poble s'ho passi molt bé. La principal característica de les festes majors d'arreu és la seva música. Començarà a partir de divendres. Continuem apostant per les festes eivissenques. Després, el dissabte, tindrem una activitat o un concert, que és un concert homenatge a la figura de Michael Jackson. El diumenge, per una banda, tenim Californicators, que és un tribut a Red Hot Chili Peppers, i després tindrem a les Xanclets, les nostres estimades Xanclets, també aquest diumenge al Teatre Núria Espert hi haurà el concert de les Migues. El dilluns tancarem les actuacions amb un concert acústic d'Ismael Serrano. Després del pregó d'enguany, a càrrec de l'Escola de Música, amb motiu del seu 10è aniversari, i el Casal de la Gent Gran, que també fa aniversari. Tindrem un acte inaugural com a novetat, que és un espectacle que es diu Shake, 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 que es farà a l'esplanada de l'Avinguda de la Constitució a 9:15 i que és un espectacle de circ. Actes per a tothom, petits i grans. Aquesta és una de les programacions de Festa Major més heterogènies, no? On hi ha més activitats diferents. El talent local es torna a demostrar en la confecció del cartell de Festa Major. I Alba ha fet un cartell, jo crec, que és absolutament meravellós. És un cartell que és molt actual, que és molt modern. Sens dubte, 4 dies boixos on Sant Andreu de la Barca surt al carrer, pràcticament les 24 hores del dia.